Hola, me dic Samuel i avui vinc a parlar sobre un llibre que no fa molt que m'he llegit, que es diu He jugat amb llops. Marcus és el protagonista d'aquesta història. El seu pare, el Ben, ha passat per moltes mans fins arribar en Damian. Damian cuida en Marcus i Marcus veu en Damian com un amic i com un pare. Tristament, un dia Damian va morir i Marcus se'n va anar al bosc a viure tot sol. Marcus va trobar un clan de llops d'on finalment va ser part del clan. Allà va començar les aventures de Marcus i amb el clan de llops. La meva opinió personal. A mi no m'ha agradat molt el llibre perquè algunes parts han sigut molt tristes, com la venda de Marcus, la mort de Damian i algunes escenes que ha passat en el clan. Jo no el recomano per a les persones que siguin sensibles, però si hi ha una persona que busca un llibre d'on parla que pots afrontar tots els problemes amb el companyerisme i amb l'amistat, és el vostre llibre.